Bon dia, noies! Ei, Valdiri, que bé que hagis arribat abans d'hora. Ajuda'ns a arreglar la punxada de la bici de la Mandret. Això, ara que vaig net. És que quan no és una roda, és una xeta, és un endoll, amb vosaltres. Home, Valdiri, va, no protestis. Això, Valdiri, no rondinis.